Sovint pensem en la geografia com una cosa de mapes, però en realitat és la història de com la Terra ens modela la vida. I a Catalunya, vaja si tenim una història plena de contrastos, des de muntanyes altíssimes fins a platges plenes de vida. Vinga, anem a descobrir-ho. D'acord. Primer de tot, situem-nos al mapa. Catalunya, ja es veu, es troba en aquesta cantonada, al nord-est de la península Ibèrica. És un lloc estratègic. Per què? Doncs perquè al nord tenim França i Andorra, a l'oest, Aragó, i cap al sud, el País Valencià. I, és clar, tota la façana est banyada pel Mediterrani. Bé, aquest és el pla de viatge d'avui. Començarem per allò més bàsic, la seva identitat. Després pujarem pels 3 grans nivells del terreny. Veurem com això dibuixa el clima i els rius. Després, el seu mantell verd, la vegetació. I acabarem amb el pla fort, la història de les dues Catalunyes, la humana. Som-hi, doncs. Comencem per la identitat geogràfica. I abans de parlar de muntanyes i rius, una cosa important. Com s'organitza tot plegat? Doncs mirin, l'estructura és aquesta. Tenim 4 grans províncies: Barcelona, Tarragona, Lleida i Girona. Aquestes, al seu torn, es parteixen en 42 comarques. I ja a nivell local, les comarques agrupen els 947 municipis. O sigui, una estructura que va del més general al més concret, oi? De província a municipi. Molt bé, deixem l'administració i anem al que és realment el moll de l'os. El relleu. La geografia física de Catalunya pot semblar complicada, però hi ha un truc per entendre-ho perfectament. Pensar que són com 3 grans escalons. Exacte. És just això. El paisatge català es defineix per aquests 3 grans sistemes que van més o menys en paral·lel. Penseu-hi com un pastís de 3 pisos. Literalment, 3 capes que ho expliquen gairebé tot. Anem a veure quines són. El primer nivell, el de més amunt, la cirereta del pastís, són els Pirineus, la gran barrera muntanyosa del nord. Són la nostra frontera natural, una muralla imponent amb cims que passen dels 3.000 metres, com la Pica d'Estats. És la Catalunya d'alta muntanya. D'acord, baixem dels Pirineus i anem al segon nivell. Què hi trobem? La depressió central. Aquesta és una gran àrea, com un triangle, de terres molt més planes, altiplans, planes, que formen el cor interior de Catalunya. I el tercer i últim nivell, el que toca al mar, el sistema mediterrani. I compta perquè aquí hi ha una doble serrallada, una més a l'interior, la prelitoral, i una enganxada a la costa, la litoral. Són aquestes 2 serrallades les que creen les famoses planes i platges de la costa catalana. Tot encaixa, oi? Perfecte. Ja tenim els 3 nivells. Però, és clar, aquesta estructura no només crea un paisatge bonic, també és la responsable directa del clima que tenim i d'on van a parar els rius. Això és molt interessant. Aquesta diversitat de relleu crea un món de microclimes. A la costa, ja se sap, el mar fa de regulador, temperatures suaus, clima mediterrani pur. Però què passa si ens allunyem de la platja? Doncs que la cosa canvia. A l'interior i a la muntanya, els extrems són molt més marcats, hiverns molt més freds, estius molt més calorosos. I amb els rius passen una cosa semblant. El relleu és com un director d'orquestra que els diu per on han d'anar. La majoria naixen a les muntanyes i baixen cap al Mediterrani. Els rius Pirineus, clar, porten més aigua i de forma més regular, per la neu. Els de la costa, en canvi, són més curts i molt irregulars. I no oblidem la gran conca de l'Ebre, que recull l'aigua de tota la part oest. A veure, tenim un relleu variat, climes diversos. Què ens falta? Doncs el mantell verd que ho cobreix tot. La vegetació, és clar. És que és lògic, cada zona té la seva vegetació adaptada. A dalt de tot, als Pirineus, trobarem prats alpins, boscos de pi negre, el paisatge d'alta muntanya. Però si baixem a la costa, el paisatge canvia completament. Allà dominen les alzines, els pins, la garriga, plantes que aguanten la calor i la sequera de l'estiu mediterrani. Un mosaic perfecte. D'acord, hem multat tot el trencaclosques físic. Relleu, clima, rius, vegetació. Però ara ve la pregunta clau, la més important de totes. Com encaixem nosaltres, els humans, en tot aquest mapa? On viu la gent a Catalunya? Perquè tenim un territori molt divers, oi? Però on viuen realment els més de 7 milions i mig de catalans? La resposta potser no és la que espereu. No està gens, però gens repartit. Aquí tenim la xifra total del 2021, 7.763.362 persones. Una bona colla, però el que és realment important no és quants són, sinó on són. Aquesta taula ja ens dona una pista molt clara. Fixem-nos en la línia de l'àmbit metropolità.
Gairebé 5 milions de persones. Això és una densitat de 2.001 habitants per quilòmetre quadrat. És una barbaritat comparat amb la resta. Però espereu, que amb un gràfic es veu encara millor. I aquí ho tenim. Aquest és el titular. El 64%. 2 de cada 3 habitants de Catalunya viuen a la regió metropolitana de Barcelona. Penseu-hi un moment. Gairebé tota la població concentrada en un trosset molt petit del mapa. És brutal. I per què? Doncs la resposta la tenim en tot el que hem explicat abans. Té tot el sentit del món. Les planes de la costa són planes, fàcils de construir, i tenen el mar al costat, que sempre ha sigut la porta al comerç, a la indústria. En canvi, l'interior, amb les muntanyes, sempre ha estat més enllà, més complicat. La geografia mana. Això el que crea és un contrast brutal. En el fons, podríem parlar de dues Catalunyes. Una Catalunya de costa, urbana, densament poblada, i una Catalunya d'interior, rural i molt més buida. Aquesta és la gran dualitat del país, el gran contrast. Per tant, per tancar, les idees claus són aquestes. Primer, la geografia catalana són 3 grans nivells. Segon, això crea climes i rius molt diferents. I tercer, i el més important, la població està extremadament concentrada. Recordem la xifra, un 64% viu a l'àrea metropolitana de Barcelona. I acabem amb una pregunta per pensar-hi. Aquest desequilibri tan gran no és una foto fixa, està en constant canvi. Amb tot el que està passant, el canvi climàtic, les noves maneres de viure i treballar, com canviarà en el futur aquesta relació tan desigual entre la gent i el territori? És una de les grans qüestions que Catalunya té sobre la taula.